I s'ha donat llum verda a Formentera a la regulació del fondeig de s'estany d'Espeix. Tres eixos marcaran aquesta nova ordenació. D'una banda, s'establiran 207 boies per al fondeig tradicional i pantalans per a 78 embarcacions ubicades a les zones on no hi hagi espècies protegides. D'altra banda, es donarà solució als usuaris perquè puguin ubicar les seves embarcacions de marge a d'altres punts i, per últim, es faran nets als fons marins per garantir la correcta de recuperació d'aquest punt. Volen posar en marxa aquest pla al llarg dels mesos de l'hivern i vol ser una mesura que s'ubica dins de les 14 propostes consensuades entre els diferents grups polítics. Que el Club Nàutic pugui fer-se amb la gestió d'una dàrsena dins Esport de la Savina, que puguem retornar Esport de la Savina en els formenterers i formentereres i que donaria una solució molt important a la mancança d'amarraments que estan sofrint a la nostra illa. Una proposta a mig termini seria s'ha de poder habilitar, juntament amb l'autoritat portuària, una marina seca que també pogués comportar una bossa important d'embarcacions.